Bon dilluns, me'n vaig al dentista a treure'm els punts. Per fi, us juro que és el que més m'ha molestat de tot. O sigui, quan em van anestesiar tot això superbé, però els punts i aguantar els tants dies, i ara avui per fi me'ls treuen. Que bé, quin gust, de veritat. No notar els punts. Soc una altra persona. I ja quan fiquem les carilles, l'11 de novembre, ja vereu, perquè continuarem fent vlogs i us ho continuarem ensenyant tot. M'acaba de passar una cosa que us riureu de mi, i és que no trobo la meva sudadera preferida d'armari, i he remenat tot el pis, tots els armaris, i no la trobo. I jo estava com repassant mentalment tots els llocs on havia anat aquesta setmana, quan l'havia portat, quan no, i dia, és que ha de ser casa, però havia anat al gimnàs, havia canviat de roba i estava ratlladíssim, en plan, me l'he deixat al gimnàs. I sort que faig videoblogs. I he vist que l'últim dia, el dissabte, que vam anar, va ser l'últim entreno que vaig fer, després d'entrenar vam anar al Mercadona a comprar i allà vaig gravar i la portava. O sigui, ha d'estar a casa o al cotxe del Roger sí o sí. I m'ha donat com tranquil·litat, en plan, ja sortirà, però la tinc. I és com, sort que ho gravo tot, d'algo ha de servir això, per lo menos. I ara no, retreballar, avançar feina i a disfrutar d'aquest dilluns. Som-hi! Tinguis un pitbull dient. No sabeu les ganes que tinc de fer el reporter ja. I, la teta. I berenar. Tinc una gana, o sigui, no menjar carbohidrats al dinar és mortalíssim, però és el que toca ara mateix, 4 dies, aguantar. Jo puc, però moro de ganes de que siguin les 4 i pico, perquè és que si no menjo massa aviat i poder berenar i tindré carbohidrats, ni que siguin 30 grams de cereals, no copieu els grams, però per lo menos tenia alguna cosa. Hola, muy buenos días. Bon dimarts. Avui ha sigut un dia superintens, he tingut les ungles ja de la competició, hem fet rotllo el mateix estil però sense francesa, si no hem degradat i m'encanten, a veure què tal. I després he tingut presso i un munt de feina, he avançat feina, coses de casa, bueno, paquets, de tot. Però bueno, per això em passo amb aquestes hores i així ràpid per aquí. Espero que hagueu tingut un molt bon dimarts. I demà serà un dia molt intens. Us ho explico avui perquè demà no sé si podré. Tinc una sessió de fotos de 5 hores i és sort que res d'ahir, però almenys no he d'entrenar. Avui toque hombrito i ja estem fent entreno de Pickwick. I demà el bo és que estem anant molt bé i llavors comencem carga. Se nota que en el corazón está la harina mezclada con el coco. Estic congelada. He fet fotos a un obrador de carn que feia una bona pinta a la carn, l'únic que només tenia vedella i no he pogut agafar res perquè jo ara tinc pollastre, però algo caurà algun dia perquè mare meva quina bona pinta que feia. I ara me'n vaig a dinar perquè estic morta de gana super tard i tinc patata, no puc ser més feliç. I estic gelada perquè havíem d'estar com al congelador fent els vídeos i les fotos. Estic geladíssima, us ho juro. Vaig a dinar, vaig cap a casa a buscar la bebè i m'han d'arribar paquetitos. Soc una altra persona. Adoro els carbohidrats. De veritat, si no és perquè ho competiu, mai tregueu els carbohidrats de la vostra dieta. Els carbohidrats per la nit no engorden, la fruita no engorde, el que engorde és el superàvit calòric, al final no els tregueu. O sigui, són pura energia. Jo ara mateix
Soc un altre. I soc feliç. Buah. Ai, he fet una locura, però no us ho diré per aquí, ja ho veureu per Insta o... És divendres, no l'he fet encara, la faré divendres. He demanat hora. Estic nerviosa perquè pot ser molt guai o un desastre total. I més a 2 dies de competir serà. I no tindrà volta enrere. Ja us ho ensenyaré. Vaig cap a casa. Res d'ell, descansar, passos fets, cardio fet, menjar. Només me queda descansar, report i treballar. Buah, que bé, tio, tindré carbohidrats al dinar, us ho juro. Estic anant a teràpia i us juro que només el cap enlloc. I és tan bonic. M'encanten aquest estil de pobles que ja és com comences la teràpia només a per caminar cap allà. Estic una mica KO. Buah, porto ja treballant bastant rato. Al matí m'ha cansat bastant. Estic molt cansada, però m'he quedat arreglar una mica el pis perquè està fatal. I demà treballarem el dia i anant aviat he de fer report i berenar abans perquè a les 6, 6 i mitja he d'anar a portar arnesos i samarretes de tossut a la protectora de Tàrrega que col·labora amb nosaltres i he d'entrenar abans perquè ja que demà Tàrrega amb el Roger. Vinga, va, que jo puc. Així m'arriba la funda de tossut de l'iPhone 16. M'encanta, és l'Arcani. Pot ser més bonica, a més és super gordita. Bueno, amb això és que estic amb... O sigui, al menjar poc me cau tot de les mans. Estic en modo super patosa. I llavors aquesta funda, dic, per l'iPhone 16 m'anirà superbé. M'ha arribat abans la funda que el mòbil, però bueno. I bon dijous, que no us havia dit. Bueno, despedeixo el vídeo aquí perquè us el vull penjar avui. Estem a 3 dies, dijous, divendres, dissabte, diumenge. Bueno, 4, 3, com vulgueu dir-li. Ja començo a estar nerviosa. Estem perfeccionant alguna cosa del posting i acabo de passar reporter. Estic molt contenta a veure què he vist, a veure què diu el Robert, però la càrrega l'estem fent diferent que l'altra vegada, és més lineal i estem ficant més menjar. Estava nerviosa per a veure què passaria, però el físic està responent molt bé, així que a veure què passa. Ja us faré el vídeo de demà perquè vull que veieu la locura que vaig a fer i després, bueno, quan anem cap allà i tot, i el show d'ell, que ho tornem a tenir aquí. Gràcies per veure-ho, gràcies per acompanyar-me com sempre i ens veiem al pròxim vídeo.